230 persones s'han aplegat al Teatre de Sarrià per veure l'espectacle del pallasso sarrianenc Tortell Poltrona. L'entrada ha costat 15 euros que s'han destinat al Centre d'Acollida CIS, una entitat que ajuda les persones sense llar. Cada vegada més ens trobem amb més gent que té necessitat, cada vegada hi ha més demanda i cada vegada les entitats socials disposem de menys recursos. Activitats com aquestes són perfectes per poder donar un impuls a la feina que estem fent dia a dia. La iniciativa de fer aquesta actuació va sortir del pare del Tortell Poltrona, que és voluntari de CIS des de fa anys. Se'm va ocórrer que si el Jaume fes una actuació de pallassos en el centre, si tingués un forat i m'ho fes, jo hi vaig fer una carta als Reis. Vaig dir d'una manera sistema que no em sabrà dir que no. Era una carta dels Reis d'Orient que em demanaven una actuació per a CIS. I bueno, jo ja tinc la meva guerra amb els Pallassos Sense Fronteres, però jo i el meu pare té la seva, i es veu que el meu pare que va als menjadors de CIS una vegada o dues vegades per setmana, i va semblar convenient fer-ho. Si t'ho demanen els Reis, saps què vols dir? Jo no vull problemes, saps? Jo prefereixo estar bé amb els Reis i no vull problemes. I vaig decidir que vindria, i a més o més, per mi tornar al centre parroquial de Sarrià, per mi és un plaer impressionant.